Benvinguts a la revolució OMAT, la sèrie documental d'Ets el que menges per tots els socis i en exclusiva de la comunitat Ets el que menges. OMAT, com bé diu el seu acrònim, és One Meal a Day, menjar una vegada al dia, o el que és el mateix, fer dejuni 23-1. Mel Sánchez, què tal? Benvinguda. Hola, igualment, benvinguda a casa. Moltes gràcies per obrir-nos les portes de casa teva. Encantadíssima. Mel, tu ets dietista, ets psiconeuroimmunòloga, experta en nutrició esportiva i experta en microbiota. I tens una història per explicar i tens ara ja molta experiència i pel bé dels teus pacients l'oportunitat ara d'aconsellar a molta gent després d'haver-te format durant molts anys i també d'experimentar amb el teu propi organisme com pautes alimentàries que avui explicarem milloraven molt el teu organisme. I per tant haurem d'explicar la teva història abans de començar a explicar en detall què és la dieta OMAT, perquè la dieta OMAT no es fa de la nit al dia ni és gens recomanable que una persona que menja convencional, 100% convencional, de la nit al dia ens descobreixi i es posi a provar-ho. Aquí hi ha tota una història i un sentit que t'hi ha portat. De fet, tu, que ets bastant antimodes i que ho has fet una mica respectant el que el teu cos et demanava, doncs això també vull que quedi molt clar, no? És la teva història, d'aquí molta gent n'agafarà moltes idees, després ho han de fer acompanyats d'un professional, però segurament connectaran molt amb la teva veritat. I per tant haurem d'explicar com va començar tot i quan comences a entrar en el món de l'alimentació saludable, així com en general. Quants anys fa d'això? Molt bé, doncs fa ja molts anys. Al principi, clar, jo vinc d'una salut no gaire bona, no? Moltes patologies digestives, al·lèrgies, acné, ansietat, patologies que m'havien acompanyat molts anys de la meva vida i que jo creia que eren normals i que si jo havia intentat pal·liar-les era amb medicina tradicional, amb una pastilla que em pogués fer ajudar a la meva ansietat o qualsevol cosa. Començo fent, el primer que començo jo abans de canviar tota la meva alimentació és fent dejuns molt llargs, d'una setmana, que es feien, en aquell moment ho havia fet amb sirope d'arce, que era posar amb 1,5 litre d'aigua, una mica de sirope, una mica de llimona, una mica de cayena, i això m'ho portava jo cada dia i feia dejú de 8 dies. Vaig començar molt malament, no s'hauria de començar així, primer havia d'haver modificat la meva alimentació, començar per aliments, que en aquell moment jo podia fer una setmana de dejú i poder fer després, començar a esmorzar en un got de llet amb Special K, amb Colacao, allò era el que primer havia d'haver canviat. Però jo venia de moltes patologies i era la meva búsqueda, jo sabia que no fer la digestió era una cosa que em beneficiava, no patia les inflamacions de panxa, ni d'estómac, ni tal, i jo vaig començar per allà. Després, amb els anys, i amb el poc temps, vaig veure que no ho vaig fer bé, que primer havia començat per una alimentació més saludable i respectar la meva gana. O sigui, si jo no era capaç, si jo esmorzava allò, però si m'escoltava més jo no tenia gana, ho feia perquè esmorzar s'havia d'esmorzar. Passat els anys i amb les meves búsquedes, al final vaig conèixer la meva parella, que la vaig conèixer, m'agrada explicar-lo en el moment com la vaig conèixer, perquè me remunten com estava allò en aquell moment, estava molt malament jo de la panxa. El vaig conèixer en un barco, en una despedida de solters, d'un casament que havia l'endemà, i en aquell barco jo vaig menjar al bufet, me marejo anant en barco i estava molt malament. Un noi se m'ha apropar i em va dir si sabia que la gingebre era bona pel mareig. Jo vaig mirar, sí, però a mi m'ha passat més coses. Després me'l van presentar, em van dir, oi, escolta, que aquest noi a nivell digestiu te pot ajudar, tu que estàs amb les búsquedes de poder millorar la teva salut i tal, jo sé que ell te pot ajudar.
Vaig començar amb ell els mesos i bueno, ja el primer sopar que vam fer junts me va explicar, escolta, potser si escoltes la teva gana, si canvies una miqueta l'alimentació, què et sembla si traiem gluten, si traiem làctics i coses així que t'inflaven i que te van malament i escolta aquesta gana. Tu vols dir que si jo a les 8 del matí et mengessis unes sardines series capaç de menjar-te unes sardines? Hòstia, Carlos, no, jo a les 8 del matí no me puc menjar unes sardines. Doncs llavors no és gana, ¿vale? I això, a poc a poc, amb suplementació, amb regular-me el meu estil de vida i tot això, me va portar a pal·liar aquestes patologies que jo tenia. O sigui, les meves digestions van millorar, el meu acné va millorar, la meva ansietat va millorar, i això va fa 12 anys que va començar. Abans de continuar, perquè crec que és molt interessant que ho expliquis, quan dius si no tens ganes de menjar sardines a les 8 del matí és que no tens ganes, explica a què et refereixes exactament. Que un croissant amb xocolata el podies menjar a qualsevol hora del dia. Tu has fet un àpat i t'has menjat, no sé, un pollastre, una amanida i tal, i dius que no t'entra res més i t'ofereixen el carritó de les postres i és capaç de menjar-te'n 3, no? O sigui, el sucre, sempre estem predisposats per menjar, el nostre cervell hedònic ens demanarà menjar sucre, no? Però si escoltem la nostra gana i que el nostre tub digestiu està dissenyat perquè funcioni quan la gana, o sigui, hormonalment s'activen coses quan tens gana i quan no, quan és d'una manera saludable, si no tens gana no ets capaç de menjar-te aquelles sardines, doncs espera't que aquella gana vingui real. Potser no són unes sardines, però potser és una truita amb una mica de pernil i un advocat. Algo que no sigui proinflamatori i que sigui salat, no? Clar. Podríem preguntar-nos a nosaltres mateixos, tu et menjaries una truita a la francesa a les 8 del matí o uns trossos de verdura que han sobrat de la nit anterior? I si la resposta és no, hem d'entendre que t'està demanant no esmorzar el teu cos, que em sembla brutal. Que això no és gana, és més ansietat per algo hedònic, algo de sucre, o sigui, que t'està demanant, aquí ja no està demanant tant el teu intestí, sinó una mica més el teu cervell, i també és el que estem acostumats, no? O sigui... Evolutivament parlant, dius. No, i acostumats també que l'esmorzar ha de ser com dolç, no? O sigui, no ens han dit mai, te pots fer no sé, això, una truita, unes sardines o el que te va... Home, un pernil ibèric sí que ens entra. Sí, això sí, però normalment amb pa i amb el cafè i llet, no? I una mica de sucre, no? I va per ahí la cosa, o sigui, el pa també és hedònic. O sigui, i això és el que a mi em va ajudar a poder espaiar els meus àpats. Al final jo no tinc gana al dematí, o sigui, fàcilment, gent té més gana al dematí i no pas a la nit, jo soc de... Però s'han de preguntar si mengen muesli o sardines. Sí, muesli i sardines. I després que decideix, llavors podran respondre. Sí, després pots respondre. Amb criteri de si tenen gana o no. I a mi m'és igual. I molta gent dirà que no. Sí, i no m'importa. Si és veritat que tens aquella gana i és aquella truita i et senta bé, endavant. O sigui, això et farà segurament, et saciarà, hi ha greixos, proteïna i tal, el saciarà, i això farà que potser no tornis a tenir gana i podràs portar el teu matí bé, amb energia, no quedaràs ben adormit davant dels papers si has esmorzat sucre, i tindràs energia i després menjaràs quan tens gana, i potser serà a la 1 o a les 2 o a les 3, ja veurem. Però sense comptar i sense res, respectar la teva gana, naturalment, amb aliments de veritat, i això farà que moltes coses es posen al lloc, no? Les relacions amb el menjar, la teva energia, el poder moure't, si ja no estàs menjant cada cop, hi ha un moment per poder moure't, o sigui, se posen en ordre moltes coses, només canviant l'alimentació i el número d'àpats al dia. De fet, tu com a terapeuta i comentant-ho així amb tu, ni tan sols demanes que la gent faci ni dieta cetogènica ni dieta OMAD. El que sí que els teus paràmetres es mourien entre 1 i 3 àpats al dia i, per tant, a partir d'aquí, si una persona et diu que fa 5 àpats al dia, segur que no li... En això sí que series més rígida, segurament. Sí, amb 5 soc estricta. Segurament has d'estar entre 1 i 3, bé, estic dins. Sí, m'acosta entendre amb aliments poder menjar 5 vegades al dia. O sigui, tenir bona relació amb el menjar no em quadra amb menjar 5 vegades al dia. O sigui, no estàs escoltant bé la teva gana. O sigui, tenir gana de 3 galetetes o de 3 olives, per mi no és gana.
O sigui, la gana per mi és que siguis capaç de menjar-te un bon plat i tal, i això per mi és gana, no? I aquí s'orquestraran hormones de la grelina, la leptina, tot això que ordenaran, no? Tot això, si nosaltres anem menjant cada cop, moltes vegades al dia, jo sempre dic que les coses xules a nivell sistèmic passen quan no menges. Vale? I això ho sabem amb estudis, ho sabem amb moltes coses, sabem que les coses xules passen quan no menges. Per mi, jo venia de pensar tot el contrari, no? O sigui, aquí menjar farà que jo tingui més energia i que tingui més, no sé si pensava que tot s'orquestrava a nivell sistèmic, que era quan menjàvem, no? I sí s'orquestren coses, s'orquestra la digestió i l'assimilació i tot això, però a nivell reparació, detoxificació, eliminació, tot això passa quan no hi ha quan no hi ha res de menjar en els nostres intestins. Llavors, és curiós, aquesta sèrie no va de totes aquelles verdures i aliments que escollim perquè ens generin una bona microbiota intestinal i una bona diversitat bacteriana. El focus no està aquí, el focus l'estem posant en tot allò que passa quan deixem descansar el sistema digestiu. El que menges és molt important, evidentment, això no surt i no arribes si no has menjat bé i si no li dones al teu cos el substrat que t'està demanant, no? Tu això ho vas fer fa 12 anys, va ser una dieta paleo, en realitat, vas mantenir la fruita i vas treure el gluten o tots els cereals en aquell moment? Gluten i cereals, arròs fora, trigo sarraceno fora, quinoa en aquell moment no s'escoltava tant, quinoa fa 12 anys d'allò, jo almenys no la tenia tan present i vaig treure tot, sí. Làctics i llegums, perquè m'inflamàvem. Sí, jo vaig mantenir fruita i tubercles. Fins que un dia vas decidir provar la dieta cetogènica i, per tant, restringir molt més els carbohidrats del que restringeix la paleo, no? Sí, això ja va ser més endavant, després de tenir el meu primer fill, que ara té 8 anys, fa 7 anys o així, llegint i veient que encara jo tenia símptomes a nivell d'inflamació i que el carbohidrat continuava. Havent fet suplementació, havent canviat moltes coses, el meu intestí, encara avui dia, hi ha coses que no puc prendre, no? Bueno, que les prenc, però que és permeabilitat, hipocloridi, colon irritable, restrenyiment... Sí, tot això que ara tenim nom i que sabem i tal, però en aquell moment, en aquell moment que havia canviat l'alimentació sí que ja ho sabia, no? Però sí que hi havia coses que a mi encara, com fruites o tubercles, m'inflamaven la panxa o un plat d'arròs, m'inflamava moltíssim, no? Llavors, escoltant això i buscant una mica de pèrdua de pes o d'energia per fer esport i tot això, començo a llegir i informar-me, i estic rodejada també de terapeutes i m'expliquen de què és la keto, que és treure tots els carbohidrats i que això té uns beneficis energètics, que a nivell microbiota també, i que començo. Ho faig durant la lactància, jo a en Nico li dono 4 anys de lactància i aquí portava 1 any i pico, era un nen molt demandant i no em va sentar gaire bé la primera vegada que ho vaig fer. Sí que ho vaig poder fer 4 mesos, crec que la keto s'ha de provar uns mesos llarg, en un mes no hi ha beneficis o no veiem què passa d'adaptació. I quan vaig tornar, no sé si el meu cos va dir carbohidrat tot per tu, que estàs lactant i ho necessites. No he mirat estudis ni he mirat res i tal, però sí que és veritat que no ho recomano molt amb aquelles, ni el dejú, el dejú sí, si ho fas tranquil·lament, o sigui, no passis gana amb un embaràs ni amb una lactància, i keto, no sé, si no estàs adaptada, si ja no portes molts anys fent-ho i adaptada, no cal que ho provis en aquell moment. Però ho vas voler provar temps més tard, una altra vegada. Sí, després ja forma part de... Jo faig períodes, jo no soc molt un any seguit de keto, però sí que faig períodes. O sigui, m'agrada la primavera, m'agrada... Depèn com estigui el meu tub digestiu, la meva energia, el que requereixi a nivell mental, perquè estic molt liada i tal, doncs m'agrada fer keto, sí. I si no fas keto, estàs fent una low carb? Sí, sempre faig una low carb. Jo ja fa... De base? De base. Que una low carb serien menys de 80 carbohidrats o tu diries que... Mai ho conto, Núria, és que no ho conto. Jo el que faig és no menjar tubercles, que són... O sigui, ja continuo sense el gluten, sense aquests carbohidrats molt alts. Quan fas low carb, què incorpores respecte a la keto? El que me ve més de gust és fruita.
algo de fruita, sense pensar, no? O sigui, si hi ha un tall de meló i menjar... Perquè se't posa bé més, a diferència d'un... Sí, ara ja se me posa bé. La fruita se me posa bastant bé. El boniato encara no, per exemple. Però la fruita sí. I arròs no te'n prens mai, dius? Arròs sí... Anem a un restaurant, paella. Sí, soc demanar... no sé, amb uns tiets, no?, que tenen un restaurant a Pals, doncs ells, famosos arrossos, jo menjo peix, prefereixo menjar peix. I si és a casa un amic i ha fet una paella i només hi ha allò, doncs menjaré, segurament menjaré més amanida, més el que sigui aperitiu i menjaré menys arròs, i jo sé que aquell dia m'inflarà la panxa i que l'endemà, doncs ja veurem com vaig al lavabo, si no vaig o res, no? Perquè això és el continu meu, no? Els restrenyiments molt llargs i d'aquí vinc jo, la meva salut. És el teu taló d'Aquil·les i per tant... Sí, bueno, sempre dic que tinc una mala programació. O sigui, a mi de petita no em van donar pit, poc contacte, poca autoestima, molts antibiòtics per angines, otitis i coses aquí repetitives, no? I això ha fet un print, una programació meva que és més dolenta que una altra persona, no? I això ho reconec i l'abraço i no passa res, però tindré coses que me passaran i hauré de corregir, no podré menjar altres coses que menja dintre del que per mi és una alimentació bona, hi ha coses que encara així no puc menjar. Diuen que la dieta cetogènica és òptima si la uneixes al dejuni, perquè primer és més fàcil de sostenir aquesta dieta cetogènica per no passar-te els carbohidrats, si et saltes algun àpat sempre és millor, i després pels beneficis propis que té el dejuni, que després en parlarem. I és una mica això el que et va portar a unir els dejunis més curts amb keto i després passar a OMAD, que és menjar només cada 23 hores? Me va portar la meva gana. O sigui, no sé què me va portar a menjar... Bueno, sí, també estudis i coses així, que sé quins beneficis hi ha quan fas un dejú de 24 hores, hi ha uns beneficis que no hi ha quan fas 16-8, però em va portar la meva gana, sense pensar gaire. O sigui, per mi ha sigut sempre molt fàcil, 16-8 ha sigut molt fàcil, no? I 24... m'ha portat a poc. O sigui, si un diumenge tinc una barbacoa a casa d'uns amics i he estat 3 hores menjant, ja no superé, no? I ja, el meu ritme, ja, al matí normalment no tinc gana, ja m'aniré a menjar. Segurament aquell dilluns tindré més gana més aviat, no? A la 1, no? Però no només ho fas amb això, és a dir, jo quan vaig a una barbacoa amb amics i m'estic 3 hores menjant, realment no m'entra res fins l'endemà. Però tu ho fas d'una forma més habitual, sense tenir la necessitat de fer el gran menjar d'un diumenge amb amics on t'estàs 3 hores menjant. No, ja estic molt adaptada, la meva gana està molt adaptada, la flexibilitat metabòlica, tot això m'ajuda, i la meva alimentació, evidentment. Per mi no sé, si jo he menjat segons què, aquell arròs un dia, un diumenge, que m'ha fet un pic de glucosa més alt, això me portarà una hipoglucèmia i aquella nit potser m'he de fer una truita, perquè tinc gana. Sí que ja és més fàcil, però estic bastant adaptada. O sigui, me dona molta llibertat, no tenir que pensar en el que menjo i quan m'ho he de fer i tal. Mira que estic a la cuina, soc una cuinetes, però me dona molta llibertat. O sigui, que se m'acompliqui un matí perquè tinc reunions i visites i no sé què, i són les 4 de la tarda, ho faig i no pateixo, i això per mi és alegria, no patir. I després quan menjo, ara sí, deixa'm un moment i deixa'm menjar, i no me menjaré 3 olives i una mica de cogombra. Perquè ets cuinetes i ets foodie, ets sibarita, a tu t'agrada menjar. No ho fas com un pur tràmit, de dir toca, com aquella gent que no disfruta menjant. Que no pensin que ets així. De dir, clar, que si no li interessa el tema, va s'ho salta. Jo crec que un dels millors beneficis que té això és la bona relació que tens al menjar. Jo, amb pacients o amb d'allò, em diuen, és que ara disfruto tant davant d'una dorada, amb una mica de no sé què, o sigui, jo abans preferia un plat de macarrons i ara estic ben contenta perquè arribo amb gana i m'és igual, o sigui, mentre sigui verd, menges amb alegria, no? I sempre, els meus àpats sempre estaran acompanyats de maioneses o de coses així, que no és una mica de pollastre amb 4 fulles verdes sosses, no. M'agrada menjar, i m'agrada cuinar, i m'agrada que el plat sigui maco i disfruto molt el menjar, sí.